Els darrers dies estem veient com a la ciutat de Reus es duen a terme operatius policials conjunts entre Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana per trobar connexions il·legals a la xarxa de subministrament energètic, especialment d'electricitat i d'aigua. Ahir un d'aquests operatius estava dinamitzat per la regidoria d'Hisenda, en canvi la regidoria de Benestar Social i Família no en tenia coneixement. Ho vam preguntar en comissió informativa i se'ns va dir que se n'havien assabentat per la premsa igual que nosaltres. Això és molt important perquè el que vol dir és que ahir hi havia policies però no hi havia tècnics socials, no hi havia informes de vulnerabilitat que digués si aquestes famílies se'ls havia d'engegar un procés penal com es va fer o si se'ls havia d'engegar un protocol d'actuació des de serveis socials. És a dir, que el que es blinda una vegada més són els beneficis econòmics de les empreses i es persegueix la pobresa sense oferir alternatives. És molt important que veiem que dels més de 100 escorcolls que hi van haver ahir, 47 eren fraudulents de la xarxa d'electricitat i només 3 fraudulents de la xarxa d'aigua. Per què és important? Doncs perquè la gestió de l'aigua de la ciutat de Reus és directa, és una empresa municipal gestionada pel propi Ajuntament, el que vol dir que ens hem dotat de tarifa social i de tota una voluntat per poder treballar amb aquelles famílies que així ho necessiten. En canvi, sabem perfectament que empreses com Gas Natural o Endesa no dubten en tallar el subministrament al primer o al segon impagament. Tenim recursos suficients, existeixen alternatives. El que trobem a faltar una vegada més és voluntat política per desenvolupar unes polítiques socials que el que facin és superar i ajudar aquelles famílies que tenen una situació de vulnerabilitat.